forçada o perquè perd la hipoteca i perd la casa o directament perquè ja no pot hipotecar-se, molta més gent ha d'anar al lloguer. Per tant, desregulen encara més el lloguer perquè sigui encara més profitós per als grans propietaris d'habitatges que s'han de ficar en lloguer. Però al mateix temps, desregulant el lloguer, què estan fent? Estan fent que el lloguer encara sigui menys atractiu del que ja era abans. Per tant, quan hi hagi recuperació econòmica i la gent pugui començar-se a plantejar una altra cosa que no sigui lloguer, aleshores estaran generant un altre cop la falsa demanda de la hipoteca, perquè com que el lloguer encara serà menys atractiu que abans, quan la gent tingui capacitat un altre cop d'hipotecar-se, que tornaran a rellançar el negoci de les hipoteques, amb el qual l'objectiu és doble. És ara protegir els interessos de la gran propietat que llogarà els pisos, però sobretot és fer que la mínima que puguin tornar-se a hipotecar la població, la gent deixi de llogar i torni a passar la hipoteca. Amb la qual cosa, evidentment, des de tots els punts de vista, tant si et preocupa més la hipoteca com si et preocupa més el lloguer, jo crec que ens hem de mobilitzar ara mateix davant de l'agressió brutal cap al món del lloguer en aquest país, i estaria bé fer accions específiques coordinades.